Aquesta recerca consistia bàsicament perquè la majoria de càncers de fetge que nosaltres veiem són sobre cirrosis per virus d'hepatitis C o virus d'hepatitis B. I la recerca bàsicament està destinada a millorar les tasses de curació, d'erradicació de la infecció per virus d'hepatitis C per tal d'evitar el càncer de fetge, que és una conseqüència de l'evolució de la malaltia, i en els casos en què s'ha de fer un trasplantament de fetge, intentar que el tractament després del trasplantament eviti la reinfecció del nou fetge que posem. El nostre estudi ha consistit bàsicament en demostrar que les cèl·lules blanques, els glòbuls blancs, que s'encarreguen d'eliminar la infecció per virus C i que en el 80% de les infeccions estan, es deia abans que no estaven, que no es feia aquesta resposta, hem demostrat que sí que hi són, que estan apuntats, o sigui que no funcionen bé, però que podem restaurar-los. Hem trobat la manera de reactivar-los i a més d'aconseguir multiplicar per més de 10.000 vegades el nombre de cèl·lules funcionals específiques contra el virus. No només restaurar-les, sinó aconseguir quantitats suficients com per després poder-les administrar al pacient. Estem aquí amb aquest soroll de fons perquè això no és una maqueta, és un aparell real. Permet no només identificar les cèl·lules i mirar quantes n'hi ha de cada característica, sinó que a més et permet seleccionar aquestes cèl·lules vives, és a dir, en condicions funcionals, en gran quantitat. Les perspectives de futur són immediates, són molt bones. La idea és millorar la tassa de resposta juntant el tractament que disposem actualment amb el que hem aconseguit, és a dir, amb la readministració de cèl·lules immunes específiques del virus restaurades funcionalment, i en el cas dels pacients que necessiten un trasplantament, cirrosis o per càncer de fetge en aquest cas, associat al virus C, utilitzar això inclús sense medicació per tal d'evitar que es torni a infectar el fetge que es trasplanta, amb la qual cosa la supervivència del pacient i el manejament clínic del pacient es simplifica molt.